Pel que fa a l'estatus de la llengua amaziga, l'amazic al nord d'Àfrica en general és marginat. Els amazics sempre han demanat reconeixement de la seva cultura com a part integrat dels estats que la formen. Malgrat els canvis i les reformes fetes últimament, sobretot en alguns països com el Marroc i Algèria, on se l'ha atorgat l'estatus de llengua oficial i on s'han creat institucions amb competències per desenvolupar l'ensenyament de la llengua amaziga i de la cultura amaziga en general. Tot així, encara l'existència de l'amazic és precària i s'ha de fer molt esforç per normalitzar l'amazic al seu territori.